Avui us porto un llibre de la Delphine de Vigan, una autora francesa. Es titula Basat en una història real. Està publicat per Edicions 62 en català. No sé si és una història real o no, però podria ser-ho, perquè l'autora explica l'obsessió d'una lectora per ella com a escriptora. Una obsessió que acaba entrant a dins de la seva vida i tenint unes determinades conseqüències. El tema, de fet, és semblant al de Petronil, de la Amélie Nothomb, que ja vaig ressenyar. A mi m'agrada com escriu la Delphine de Vigan i sempre utilitza aspectes reals de la seva vida per després desenvolupar-los en forma de novel·la. Mireu com escriu. Diu: no tinc cap record d'aquella conversa. És en François, el seu nòvio actual, qui em va explicar molt més tard fins a quin punt les meves declaracions l'havien desestabilitzat. Havíem entrat clarament en un procés de seducció i ell no havia vist mai que algú es tirés un tret al peu així, d'entrada, que no respectés els codis, que no busqués les coincidències, els punts en comú, sinó al contrari, que subratllés els antagonismes i les incompatibilitats. És així, és dura ella.